Col·leccionistes d'arreu de Catalunya han arribat aquest diumenge a la plaça Mercadal de Balaguer per participar en la 16a trobada de plaques de cava que organitza l'Associació Col·leccionista de la Noguera. Una trobada que s'ha rebut amb moltes ganes per part dels col·leccionistes després d'un any sense poder-se celebrar. No només la de Balaguer, les d'arreu del territori, fet que ha suposat que moltes col·leccions estiguessin parades. Sí, sí, es veu bastant planet, vull dir, no, la gent tenia ganes de vindre i com l'any passat no van poder sortir ni fer res, doncs clar, la gent, el que fa la col·lecció s'ha quedat una miqueta paradet, no? Perquè moltes vegades aquestes trobades es fan a diversos llocs, però per aquí a la vora es fa aquesta i una altra que es pugui fer a Lleida o així, i la gent ja no va tant cap a fer quilòmetres, no? I bueno, han tingut de retrasar, diguéssim, agafar-lo de l'any passat i traslladar-ho tot aquí. En certa manera l'hem fet doble aquest any. A Balaguer s'ha realitzat avui la 15a i la 16a edició d'aquesta trobada i això s'ha pogut visualitzar amb els elements commemoratius. Aquest diumenge s'han presentat 4 peces de museu, una placa amb una figura gegantera per cada edició, la pirula commemorativa de l'Orfeó Balaguerí corresponent a l'edició del 2021 i una altra amb l'eslògan de la capitalitat de la sardana corresponent al 2022. Perquè llavors la de l'any passat posa el seu any, val? Que totes les, el que són les pirules totes posen a l'any i hem fet les de l'any passat i les d'aquesta. Llavors també hem fet la que és la del Barça, que és la segona camiseta de l'equipació del Barça, de la penya de Balaguer, eh? I, bueno, i el que són les plaques és les caps grossos que hem fet el Pallasset i el Gatet. A banda d'aquestes peces també s'han presentat les plaques de la penya barcelonista de Balaguer i comarca també per partida doble.